Avui us presento el tema del renaixement en un format diferent. A veure què us sembla. Anem a començar explicant què és l'humanisme, perquè va totalment lligat al renaixement. L'humanisme va ser un nou corrent cultural de pensament que es va difondre per tota Europa al llarg del segle XV i que va revolucionar la manera de pensar. La posem aquí al davant perquè ja us dic que va íntimament lligat al renaixement. I quines són les característiques de l'humanisme? Doncs us les he resumit bàsicament en 3. La primera és que els humanistes consideraven que l'ésser humà, la persona, era el centre de l'univers. I això topava de ple amb la teoria medieval, amb la idea de l'època medieval que Déu era el centre de l'univers, amb el teocentrisme. Per tant, ara apareix un nou concepte que és l'antropocentrisme, l'home, antropo, com a centre de l'univers. Una altra de les característiques és que els humanistes estaven convençuts que Déu havia creat a l'home lliure, responsable dels seus actes i dotat de pensament, o sigui, de la capacitat de raonar, de la raó. Com a tercera característica molt important, us he posat que els humanistes van redescobrir el món clàssic, la cultura clàssica, la cultura dels antics grecs i romans, i es van inspirar en ella fins a tal punt que volien copiar-la, imitar-la, tornar-hi. Hi ha altres característiques, altres ideals que proposaven els humanistes, com era el progrés humà, l'interès científic, l'educació, molts altres. Aquí us he posat la imatge, un dibuix molt famós de Leonardo da Vinci, que és l'home de Vitruvi. Mireu, Vitruvi era un arquitecte romà del segle I abans de Crist, que pensava que les mesures dels edificis havien de correspondre's amb les mesures de les persones. I què va ser el Renaixement? Doncs el Renaixement va ser una nova manera d'entendre l'art, un nou estil artístic que va néixer a Itàlia i que es va escampar per tota Europa al llarg dels segles XV i XVI, o sigui, en plena època moderna, i que va íntimament lligat i vinculat al humanisme. Igual que els humanistes, doncs els artistes del Renaixement es consideraran successors dels filòsofs, pensadors, artistes de l'època clàssica, de l'època de grecs i romans, i s'inspiraran en ells. Com ja us he dit, humanisme i renaixement van totalment lligats de la mà, no podem entendre un sense l'altre, i tant humanistes com artistes renaixentistes centren, l'ésser humà és el centre de la vida, el centre de l'univers, i s'inspiren en l'antiguitat clàssica. Doncs us he posat unes imatges d'art clàssic perquè us serveixin de referent per entendre després les obres que veurem del Renaixement. Us he posat com a obra arquitectònica el Partenó d'Atenes, que era el temple dedicat a la deessa Atena. Atena era la deessa de la saviesa, la intel·ligència, de les arts i de les ciències i protectora de la ciutat. Després us he posat 3 escultures de 3 atletes. Aquest és el Dorífor, de l'escultor Policlet. El Dorífor és l'atleta, el Dorífor significa el portador de la llança. En aquesta mà li falta la llança, la javelina. Després us he posat l'Apoxiòmenos. L'Apoxiòmenos de l'escultor Lisipp. L'Apoxiòmenos, tot i que li falten els braços, està fent una cosa aquest atleta. Una cosa. Fixeu-vos que tots 3 són atletes. Per què? Perquè ens serveixen per mostrar la bellesa del cos humà i la perfecció.
de l'anatomia humana. I a més, fixeu-vos que tots tres atletes van despullats. Per què? Doncs perquè era la manera com es competia a l'antiga Grècia. Fixeu-vos que la nostra paraula gimnàstica ve de la paraula gimnos, que en grec significa despullat. Doncs l'apoxiomenos, quan els atletes competien, i competien despullats, per protegir el seu cos, s'untaven el seu cos d'oli i després a sobre s'hi posaven com sorra. Doncs quan acabaven de practicar esport o acabaven la seva competició, es rentaven el cos, es netejaven el cos de l'oli, de la sorra, de la pols que se'ls havia enganxat amb un estrígil, una eina que servia per netejar-se el cos. Doncs és el que està fent aquesta escultura. Després us he posat el famós discòbol de Miró, que és l'atleta que està en la posició per fer el llançament del disc. No ho podeu apreciar bé, però si vosaltres mireu per internet, busqueu imatges o teniu la sort d'anar-les a veure en directe, en els museus on es poden trobar, doncs veureu que aquestes escultures tenen molts detalls, les marques de les costelles, els músculs en tensió, estan plenes de detalls. I per últim us he posat la Venus de Milo. Milo, la illa, és la illa de Milos on es va trobar aquesta estàtua que representa la deessa Afrodita, la deessa de l'amor, que els romans anomenaven Venus. Doncs anem ja amb el Renaixement, i aquí us he resumit les característiques del Renaixement en 7. Primera, la que hem dit, no podem deslligar el Renaixement del pensament dels humanistes, de l'humanisme que va aparèixer en el segle XV. Després, a més, aquests humanistes o aquests artistes renaixentistes van recuperar, van intentar copiar, imitar, inspirar-se en l'antiguitat clàssica de grecs i romans. A més de que no van obviar els temes religiosos, no els van deixar de banda, però sí que van proliferar altres temes, anomenats temes pagans, perquè no són religiosos. D'entrada, la mitologia clàssica, totalment lligada amb aquest món antic, amb l'antiguitat clàssica. Escenes de la vida quotidiana, retrats, la burgesia, la gent rica, volia passar la prosperitat i una manera era fent-se un retrat. La natura, etc. Com a quarta característica es recupera el cànon de bellesa de l'escultor grec Policlet, en el qual aquestes tres paraules són importantíssimes i ja les veureu després amb exemples: l'harmonia, la proporció i la bellesa. La bellesa, sobretot entesa, del cos humà, de l'anatomia humana. L'antropocentrisme, l'home com a centre de l'univers, doncs l'home també estarà en el centre de l'art. La sisena característica és que l'artista ara signa les seves obres, venint d'una època anterior, que és l'època medieval, en la qual els artistes no signaven les seves èpoques. És més, els artistes no eren anomenats artistes, s'anomenaven a l'època medieval artesans. I els noms que han passat a la història són els de les persones que encarregaven aquelles obres d'art. Doncs ara no. Amb el Renaixement, els artistes signaran les seves obres. I a més, aquests artistes tindran el suport dels mecenes, que seran les persones riques encarregades de pagar i d'encarregar aquestes obres d'art. Ells seran burgesos rics i seran els diferents papes de Roma que hi haurà al Vaticà. El Renaixement ocupa 2 segles, el segle XV i el segle XVI, i aleshores el dividim en 2 etapes. El Renaixement neix a Itàlia, però el centre on sorgeix el Renaixement és a la ciutat de Florència. Per això que en el segle XV no existia Itàlia com a tal. Itàlia apareixerà a partir del segle XIX, a partir de la reunificació italiana. Doncs a la ciutat de Florència, en el segle XV, és on apareix el Renaixement. I els mecenes més importants eren la família Mèdici,
una família de rics burgesos que es dedicaven sobretot al món de la banca, eren banquers. En aquesta primera etapa s'anomena Quattrocento. Fixeu-vos, és molt fàcil. El segle XV comprèn els anys 1400 i pico, que sigui. Doncs d'aquí ve la paraula Quattrocento. I després, en el segle XVI, el centre artístic passa a ser la ciutat de Roma i aquí els mecenes més importants, no els únics, evidentment, però els més importants seran els papes de Roma, els diferents papes que succeeixin al Vaticà. I aquesta etapa la coneixerem amb el nom de Cinquecento. Un resum del més important, del Quattrocento, Florència, segle XV, família Mèdici, i aquí us he posat alguns dels artistes més importants del moment. Brunelleschi, Botticelli, Ghiberti, Bramante, Masaccio, Alberti, Verrocchio, Fra Angelico i tants altres. Anem a veure alguns exemples de les obres d'aquests artistes. Filippo Brunelleschi és l'arquitecte que va dissenyar i construir la famosa i gran cúpula de la catedral de Florència, de Santa Maria del Fiore. Aquí us he posat dues pintures del pintor Sandro Botticelli, inspirades totalment en tema totalment mitològic, inspirat en la cultura clàssica, en la religió clàssica, la primavera i el naixement de Venus. I us he posat també una obra escultòrica que són les portes del baptisteri de Florència, obra de Lorenzo Ghiberti, feta sobre bronze, i en què Lorenzo Ghiberti va trigar 20 anys en acomplir-les. Aquesta obra escultòrica sobre bronze representa diferents escenes bíbliques. Fixeu-vos que us he posat una obra arquitectònica, una de pictòrica i una d'escultòrica. Altres obres del Quattrocento, doncs Bramante, l'arquitecte Bramante, que va ser l'iniciador de la Basílica de Sant Pere del Vaticà, la basílica, l'església més important i centre del cristianisme. Fra Angelico, que va pintar l'Anunciació, l'arcàngel Sant Gabriel, anunciant a Maria la seva maternitat, i una pintura de Verrocchio, que és el baptisme de Crist, que és Sant Joan Baptista batejant a Jesús. I ara ens anem amb el Cinquecento. Ara aquí el centre artístic passa a Roma, durant el segle XVI, els principals mecenes són els papes, i aquí trobem artistes tan importants com Leonardo da Vinci, Michelangelo, Raffaello, etc. Anem a veure les obres d'aquests artistes. I comencem amb Michelangelo Buonarroti, Miquel Àngel per nosaltres. I de Miquel Àngel anem a parlar de les seves 3 escultures més famoses i comencem per el famós David. Aquesta escultura impressionant representa el rei David, un heroi de la Bíblia, que siguent un nen va lluitar contra el gegant Goliat amb la fona i la pedra i el va vèncer. Aquí no està representat com un nen petit, sinó com un home. És una escultura feta sobre marbre blanc i fixeu-vos que mostra la perfecció de l'anatomia humana. Miquel Àngel era molt jove, quan la va fer, tenia més o menys 26 anys. La va fer entre l'any 1501 a 1504. I amb aquesta escultura, Miquel Àngel es va convertir en l'artista favorit dels florentins. Penseu que aquesta escultura es va convertir en el símbol de la ciutat de Florència, fins al punt que el David va ser el símbol de la defensa de la ciutat contra els seus enemics. És una estàtua enorme que fa més de 5 metres d'alçada. I continuem amb la Pietat, aquesta escultura que Miquel Àngel va fer entre els anys 1498 i 1499, que mostra una Verge Maria molt jove,
que aguanta el cos inert, el cos mort del seu fill, de Jesús. Quan jo estic a classe, els dic als meus alumnes que a classe d'història han de fer un exercici d'empatia, que és posar-se en la pell d'aquell moment que expliquem. I aleshores jo els faig imaginar-se un gran bloc de pedra, una gran pedra, un gran tros de marbre blanc, i aleshores els vaig imaginar com l'artista, en aquest cas Miquel Àngel, amb les seves eines, amb el seu martell, el seu cincell i el seu geni, la seva mà, aconsegueix convertir aquell tros de pedra en aquesta fabulosa escultura que té milions de detalls. Fixeu-vos la cara, el sentiment que mostra la cara de la Verge Maria, i el rostre de Jesús. Després fixeu-vos en la roba de la Verge Maria, els plecs, les arrugues de la roba, del seu vel, la túnica a les seves cames, sobre els seus genolls on està el cos de Jesús, les venes dels braços, els músculs de les cames, els turmells, tots els detalls, i això no és una pintura, és una escultura, això ha sortit un tros de pedra. Aquesta escultura la podeu impressionant, la podem trobar a la Basílica de Sant Pere del Vaticà, un lloc molt aconsellable per anar perquè està ple d'art per contemplar. I passem al Moisès. El Moisès també de Miquel Àngel. Aquesta escultura, l'any 1505, el papa Juli II se la va encarregar a Miquel Àngel perquè li va encarregar que li construís el seu sepulcre, o sigui, el lloc on el papa volia ser enterrat. D'aquest sepulcre, el que més destaca és aquesta figura central que representa Moisès, aquí el nom que li dic, el Moisès de Miquel Àngel. Aquesta escultura, ara no la comentarem, però fixeu-vos que també té 1000 detalls i és una escultura que almenys a mi em dóna la impressió de que s'hagi d'aixecar i posar-se a caminar, que tingui vida. I passem ara a una de les coses més famoses de Miquel Àngel, que són els frescos a la Capella Sixtina. Primer de tot anem a començar per què és la Capella Sixtina. La Capella Sixtina és una capella que està dintre de la Basílica de Sant Pere del Vaticà. Es diu Sixtina perquè la va fer construir el papa Sixt IV l'any 1477, d'aquí ve el nom del papa Sixt, ve el nom de Sixtina, i entre d'altres coses, en aquesta capella el que s'hi fa és la reunió, el cònclave dels cardenals de l'Església quan s'ha de triar un papa nou, allò de la fumata blanca i la fumata negra. Va ser també el papa Juli II qui li va encarregar a Miquel Àngel pintar aquesta capella. Miquel Àngel, en aquells moments, ell no es considerava pintor i a més, no dominava la tècnica del fresc. Per tant, quan Miquel Àngel va acceptar aquest encàrrec, no ho va fer del tot convençut, ho va fer a contracor. A més, era una feinada increïble per un home sol. Però, tot i així, Miquel Àngel va dissenyar la seva pròpia vestida i, enfilat a la seva vestida, s'hi va dedicar en cos i ànima entre els anys 1508 fins al 1512. Aquestes pintures, aquí veiem el sostre de la capella i aquí la paret total damunt de l'altar, el que fan o el que representen és una narració des del principi fins a la fi de la humanitat. O sigui, des de la creació de l'home, que la trobem aquí, en el centre del sostre, fins al judici final, que la trobem aquí, a sobre de l'altar. Aquí tenim una altra panoràmica, ja veieu, el sostre, i aquí tenim l'altar i el frontal. Una de les
escenes més famoses és aquesta, que és la creació d'Adam. Aquí veiem a Déu representat per un home gran, un home madur, amb barba blanca, envolcat per un mantell i tal, que amb el seu braç dret estén la seva mà dreta per donar vida, per donar ànima a aquest primer home que és Adam, representat com un noi jove. Val? Altres escenes que trobem a la Capella Sixtina, us he posat aquesta del diluvi universal, o aquesta que mostra el pecat original, quan Adam i Eva van menjar la fruita prohibida de l'arbre, perquè la serp els va temptar a Eva, i com aleshores són expulsats del paradís. La creació d'Adam i Eva, segons la Bíblia, Déu va crear una companya per a Adam d'una de les costelles. Aquesta que ja n'hem comentat, i us he posat aquí el detall de les mans. La mà de Déu dotant d'ànima al cos d'Adam, el primer home. I ara ens n'anem a un altre geni, el gran geni del Renaixement, que és Leonardo da Vinci. I abans que res, volia parlar-vos del personatge. És un personatge que a mi em fascina, perquè és un gran artista, però vaja, no és un gran artista, és un geni, perquè a més de pintor, Leonardo da Vinci va ser també escultor, va ser arquitecte, va ser enginyer, va ser investigador, va ser inventor, va ser matemàtic, inclús va ser músic. Leonardo va néixer l'any 1452 amb un poblet del nord d'Itàlia que es diu Vinci. D'aquí ve el seu nom, Leonardo da Vinci, Leonardo del poble de Vinci. Quan en Leonardo tenia uns 15 anys, va anar a Florència, al centre artístic del Renaixement, i va començar a treballar com a aprenent d'un dels artistes més importants. I allà va aprendre moltes tècniques i a treballar amb diversos materials. Sobretot, va aprendre els secrets de la pintura. Després, va fer de pintor, va fer d'escultor, d'enginyer, d'arquitecte, i inclús va dissenyar vestits i decorats fantàstics per les grans festes de la gent rica d'aquella època. A Leonardo da Vinci li interessava tot. Volia saber-ho absolutament tot. Per exemple, per què el cel és de color blau, com viatja la llum. Volia saber-ho tot. Inclús, per exemple, per què badallem les persones o per què movem les celles. I per tal de descobrir aquests interrogants que tenia, feia experiments. Feia molts experiments. Leonardo, per això, era un tipus, una persona una mica estranya, una mica peculiar per la seva època. Era vegetarià, estimava molt els animals. Hi havia una cosa que el fascinava i que l'enlluernava, que era la bellesa femenina, la bellesa de les dones. Tot i que, en la seva vida privada, només es va relacionar amb homes joves, intel·ligents i guapos, que estiguessin bé, atractius. Altres característiques. Sabia tocar l'arpa, la viola, cantava. Leonardo, a més, va imaginar coses que en la seva època eren impensables. Per exemple, Leonardo va dissenyar i construir màquines de guerra, màquines de tota mena, com rellotges mecànics, telers, per teixir amb fils d'or, ponts mòbils, etc. Una de les seves obsessions, dels seus somnis, era poder volar. I volia aconseguir crear una màquina voladora. Per això Leonardo dedicava moltes hores d'observació. Se n'anava al camp, seia i observava el vol dels ocells, com desplegaven les ales, com es movien, i de tot això prenia notació i feia molts dibuixos. Però no va
no va aconseguir-ho. També va dissenyar, per exemple, una màquina que seria molt semblant a un tanc per la guerra, va fer un tambor mecànic que sonava tot sol, va fer una ballesta gegant, maquinària de guerra, perquè li encarregaven. Diverses coses va fer. I com a últim us diré que una altra cosa que també l'obsessionava era el coneixement del cos humà, com funciona el nostre cos humà. Llavors, què feia? Doncs aconseguia cadàvers d'alguns criminals que fossin executats i que ningú reclamava, i en secret, d'amagat, els obria, els disseccionava per observar-los per dins i fer dibuixos amb molts i molts detalls. La medicina deu molt a aquests dibuixos de Leonardo da Vinci, que el van portar a investigar. I ara anem per les obres de Leonardo da Vinci. Clar, si jo us pogués preguntar i em poguéssiu contestar quina és l'obra més famosa de Leonardo da Vinci, tots em contestaríeu que aquesta, la Gioconda. Doncs sí, aquest és el quadre més famós de Leonardo da Vinci i alhora també era el seu quadre favorit. Els experts ens diuen que representa a la dona, a l'esposa d'un comerciant de la ciutat de Florència que es deia Francesco del Giocondo i que per això aquesta pintura es titula La Gioconda. Aquesta senyora sembla ser que es deia Lisa Gherardini i per tant d'aquí ve el seu altre nom, que és la Mona Lisa. Aquest quadre el va començar a pintar Leonardo da Vinci quan tenia ell 51 anys i va trigar en fer-lo 3 anys. Però Leonardo era un perfeccionista i li semblava que encara el podia millorar. Per tant, va continuar fent-li retocs i retocs fins al dia que va morir, o sigui, al cap de 3 anys. Per la qual cosa, aquest quadre no va arribar mai a les mans del seu client, de Francesco del Giocondo. Aquest quadre el podem trobar i el podem admirar al Museu del Louvre de París. Fixeu-vos en el fons del quadre. Al fons del quadre es veuen unes muntanyes difuminades. Leonardo va utilitzar aquí la tècnica de l'esfumato per donar aquesta sensació de profunditat en el quadre. Si ens hi fixem en la senyora, en la Gioconda, porta un vestit molt senzill, no porta joies, i els plecs de la roba formen un efecte pictòric que es coneix amb el nom del clar obscur. Aquesta senyora, la seva també gran característica és aquest somriure tan especial que té. Algunes persones pensen que està alegres, unes altres pensen que no, que té un posat seriós, i la seva mirada, perquè ens posem en la posició que ens posem, els seus ulls sempre ens estan mirant. Passem a una altra de les pintures de Leonardo, del nostre geni, i anem al Sant Sopar, o l'última escena. Aquesta pintura és una pintura mural que ocupa tota una paret del refectori del menjador del convent de Santa Maria delle Grazie a la ciutat de Milà, a Itàlia. La va començar a pintar l'any 1495 per encàrrec i va trigar-hi 2 anys. Ja veieu que representa l'últim sopar de Jesús, abans de que el portin, que mori crucificat. I en aquesta pintura, justament, el moment que es representa és quan Jesús els diu als seus 12 apòstols: un de vosaltres em trairà. La següent pintura és
La Verge de les Roques. És una pintura que va començar a fer l'any 1483 i que acabarà el 1486. La Verge Maria amb el nen Jesús i Sant Joan Baptista, acompanyats d'un àngel. També la podem trobar en el Museu del Louvre a París. I aquesta us l'he posat perquè Leonardo da Vinci va ser l'inventor de la tècnica pictòrica del esfumato, que és aquesta tècnica que vol donar un efecte així com vaporós per donar profunditat al quadre, a la pintura. Doncs aquesta pintura és la primera pintura en la que Leonardo utilitza aquesta tècnica inventada per ell. I passem ara a altres artistes importants del Cinquecento. I aquí tenim a Raffaello Sanzio, que és un dels pintors més importants del Cinquecento. Aquesta pintura que es titula l'Escola d'Atenes, fixeu-vos, són tot un grup d'homes vestits de filòsofs, vestits ben bé com a l'antiguitat, com ho feien els grecs i els romans, i fixeu-vos el lloc on estan. Fixeu-vos que és un edifici totalment de l'època de grecs i romans, de l'època clàssica. Aleshores, en aquesta pintura, que Raffaello va començar l'any 1508 i que va acabar l'any 1511, hi destaquen en el mig dues figures, dos personatges, que són considerats els filòsofs grecs més importants per als humanistes. I aquests filòsofs eren Plató, aquest, i Aristòtil, aquest. I una característica de Plató és que la cara d'aquest Plató era el rostre de Leonardo da Vinci. Raffaello, en aquest quadre que el podeu trobar en el Museu del Vaticà, a les estances del Vaticà, vol representar com la filosofia, representar amb aquest conjunt de filòsofs, entre els quals també hi ha Sòcrates i molts altres. La filosofia era la via, era el camí per poder accedir al coneixement, al saber, a la raó, en contra de la teologia. Un altre pintor important del Cinquecento és Ticià. Ticià és la gran figura de l'escola veneciana del segle XVI i és un pintor que la seva temàtica preferida és la mitològica. I aquí us he posat un quadre d'Danae. Mireu, us explico. Danae és una història mitològica. Danae era la filla del rei d'Argos i el rei d'Argos, un oracle, li havia predit que la seva filla tindria un fill, un nen, que el destronaria. Per tant, el rei no volia que la seva filla tingués cap fill, que es quedés embarassada, i per tant la va fer tancar. La va fer tancar i la va posar sota vigilància perquè cap home s'hi pogués acostar. Però Zeus, el déu més important de la mitologia grega, es va enamorar d'ella, com tantes altres vegades, perquè Zeus, recordeu que tenia una esposa que era Hera, però que Zeus va ser infidel a la seva esposa moltíssimes vegades. Doncs Zeus es va convertir en un núvol daurat, i va ploure sobre de Danae, fecundant-la, deixant-la embarassada. És la pluja daurada. Doncs és el que representa aquest famós quadre de Ticià. I per acabar, he volgut acabar amb dos mostres del Renaixement a Espanya. I aquí us he posat una pintura, la pintura potser més famosa i més important, de Domenikos Theotokopoulos. Aquest pintor, que va néixer a l'illa grega de Creta, es va establir l'any 1577 a Castella, on es va convertir en el pintor més important del Renaixement a Espanya. Aleshores, mireu, a mi m'ha costat molt pronunciar el nom d'aquest pintor,
Doncs a castellà també els hi costava i aleshores li van posar un mote, un àlies, i per tant el coneixem amb el nom de El Greco. I aquesta doncs, és l'obra culminant de la seva trajectòria, l'enterrament del conde Orgaz. I per últim, una obra arquitectònica que és el Real Monasterio de San Lorenzo del Escorial. És un edifici impressionant, una obra impressionant, començada l'any 1562 i acabada el 1584, que es va construir, la va fer construir el rei d'Espanya Felip II, de la dinastia dels Àustria. I amb això acabem aquesta presentació del Renaixement, que ha sigut en un format diferent del que sempre utilitzo i, no sé, espero que us hagi agradat. L'he fet així perquè l'art s'ha d'explicar, sí, però l'art també s'ha de veure. Fins al proper vídeo. Moltes gràcies.